Bona nit, bona nit. Avui parlo de l'any 80, any 1980, on el Barça fa un any que no és ni molt menys bo. Venia de guanyar la Recopa d'Europa l'any 79 i juga un partit de la Recopa. Anada 5 de març, Barça 0, València 1. Aquí té un gol de Pablo que estableix el resultat definitiu. Gol de Pablo, dia 5 de març de 1980. Què passa després del partit? 6 de març, a l'endemà, Núñez diu Rifé seguirà. Era l'entrenador qui ve Rifé. Cesarle no solucionaria nada. 2 dies després, 8 de març, 2 dies després, només d'haver dit això, HH llegó, vio i firmó. Només 2 dies després, Núñez es desdiu del que va dir. El dia 19 de març, dia de Sant Josep, hi ha aquest partit de la Recopa. València 4, Barça 3, i l'àrbitre és un àrbitre italià que es diu Alberto Michelotti. El Barça havia canviat d'entrenador, va jugar contra la Real Societat, 3-0 va perdre la Copa, 0-0 va empatar a casa davant de l'Sporting, i aquest partit de tornada, va perdre l'anada 0-1, l'havia de resoldre d'alguna forma. Què va passar? Alguna persona vinculada al Barça, de fet, alguna persona del Barça, va intentar comprar l'àrbitre, l'italià Alberto Michelotti. Aquest àrbitre, a un preolímpic, va donar a un partit 4 penals a favor de la selecció de França. Per tant, es va intentar comprar el partit i van arribar a un pacte. Guanya el València 1-0, gol de Saura, aquest que veiem a la repetició, empata Canito, que el cel sigui, Canito el va posar de davanter centre, marca l'1-2 l'Andàburu, guanya el Barça 1-2, en aquell moment el Barça estava classificat, el València empata 2, el Barça s'adelanta 2-3, el València empata 3, clar, amb un 3-4 el Barça passaria a les semifinals. Però no, amb un 3-3, Alberto Michelotti xiula un penal a favor del València que marca Kempes. 4-3 i definitiu. Tothom al Barça s'estranyava. S'acaba el partit, el València es classifica. València 4, Barça 3. L'emissor del Barça, un important dirigent del Barça, va parlar amb l'àrbitre Alberto Michelotti. ¿Qué ha pasado? ¿Y el partido? ¿Qué ha pasado? ¿Qué pasó? Respuesta de Michelotti, el Valencia pagó más. ¿Qué va? Sí. Ahí está, sí. Por cierto, en ese partido, Clar, per això t'ha vingut la Elenio idea, Herrera clar. mentalizó a Canito, que jugó delantero centro. Doncs aquestes són imatges d'aquell metiera partit. goles i metió 2. Aquest Molt és el bé. 3-2, sí. Doncs un fort aplaudiment pel futbol vintage del Sergi Mas. Recordeu aquesta frase, el València pagó más. Que, per cert, no Any hem parlat 80. del derbi, eh? No cal, ja ha passat diferents dies, ja està. Un Sergi que No, jo vaig la dir... setmana passada vam comprovar i confirmar en aquest programa que és un extraordinari narrador de futbol. Gràcies. Jo vaig comprovar que vaig dir aquest programa, aquesta taula, que el més normal és que el Barça guanyés 4 o 5-0, és per on? Habitualment els tertulians s'acaben dient «Saca la cinta!» No caldrà sacar la cinta, ja està. 5-0 i van quedar 5-0, perquè en condicions normals era Goliat contra un nen. És a dir, hi ha una diferència de qualitat bestial i l'Espanyol va fer un partit lamentable. Rascant, sí, però